Està emergint amb molta força una nova forma de consum. El consumidor, és a dir, els ciutadans, cada cop tenim més consciència del poder que tenim a l'hora de decidir quin objecte de consum ens volem emportar cap a casa amb una gran oferta d'objectes que hi ha al mercat. Però per triar bé, no només és important triar bé en virtut del preu que val aquell objecte, el factor econòmic, sinó també és decisiu triar sabent com s'ha fet, a on s'ha fet, quines mans han actuat sobre aquest producte i si les persones que l'han treballat han pogut fer-lo en condicions humanes i no en condicions inhumanes o d'explotació laboral. Per això hem d'exigir cada cop més als ciutadans que els productes tinguin informació del seu origen, de com s'ha fet i de quines pautes s'han tingut en compte en produir-lo, per poder triar responsablement, descartar els productes que s'han fet de manera inhumana o manca d'ètica i, en canvi, quedar-se amb aquells productes que verdaderament s'han fet respectant la dignitat de la persona humana.